Préparé. T'as fait mal. Non. Là, là. Tombez, tombez. Mal, o què? Jo. Enrico, deus ser gravat, no? Sí. Que cabron que ets. Ara pujada. Vale. Dreta! Avall! Que bé! Moltíssim, eh? Molt bé. Vale.
Voilà. Drete, a la drete, a la drete. A la drete. Ojo que ve una pujada, després a l'esquerra. R. Què, hi ha pedres o no? Mal? No, no. No, no, si jo comit un bar, Perquè no ho veia clar. Baixa, baixa, Enric. Passa, passa. No ho veia clar, Baixa, baixa. No, no. Bé? Baixa, baixa, Enric. Tires molt de davant, Vale? Tires molt de davant. De freno de davant? Tires molt de davant. Per això t'està... Per això la roda no para de moure's. A veure... I ara mateix, pap, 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 no parava de moure's la roda de davant. A veure, sí, tens el manillar, em sembla tort respecte a la roda, pot ser? No. No, el que tinc això... No, i això d'aquí també, tens tort. Uah.
Bueno, esclar, tot. I aquí porta sang, també. Està bon. No, no, avui la dona, és que ho faig especialment perquè la dona s'ho cregui que he vingut en bicicleta. Perquè si no em dirà, tu on t'has anat, tu? D'acampamento. Aquella de la Junquera t'has carrepat molt, aquella. Tens que anar amb els braços més encongits. Esquerra. Aquí hi ha un trampolí, però passarem pel costat, perquè aquest trampolí, si falta, s'ha de parar contra un arbre. Vale. Som-hi? Ja? Que t'has quedat sense... Sense què? Fas pujada? Que l'altra vegada no. L'altra vegada no. Que colla, Fantàstic, no. Hòstia, és una passada. Ara m'ha agradat molt perquè aquell tros primer he tocat la frena davant per res. Per res, i això de fer la que... d'anar més no tan encarcarat i fer la col·legia una mica així m'ha agradat molt més. Clar que sí. És pensar-hi. I ara, que venen tots uns bams, el que tens que fer és llançar la bicicleta. O sigui, vas així, vale? Llançar i tornar a replegar. Què tal? Oh, què? Uau, quina passada. Uau, fantàstic.
Què passa? M'he equivocat. Ara, aquest tros era fotut, eh? Has fet trampa, tu? Sí. Hòstia, poc diguis. Ben bé que n'hi ha res sense. Hòstia. Aquest és molt divertit, perquè és molt... Molt. A més, estic fent el que he de dir, que si no et toca fer-ho per res endavant, com aquí. Home, una miqueta sí, eh, però... Sí. Però això de... I has derrapat, eh, hem vist. Una miqueta. Som-hi. El dret. Mola, el tros del tronc. Jo de darrere una mica. Has fet el bunny hop. Falta un metro.